Bé, bona tarda a tothom. Com a director del Museu d'Història de Catalunya és per mi un plaer presentar aquest acte anual de la beca de recerca Ernest Lluch, que efectivament és un acte que venim repetint aquí des de fa molts anys, fins i tot abans de que em nomenessin a mi director, per tant que ja és una continuïtat assegurada. Simplement voldria fer una petita observació per donar tot seguit la paraula a en Ferriol Sòria, que és el que s'encarregarà de conduir l'acte pròpiament dit. Bé, dues coses. La primera, cada vegada que assisteixo a un acte de la Fundació Ernest Lluch penso en l'Ernest Lluch, que el vaig conèixer com a professor i com a historiador i com a ciutadà, i sobretot hi penso en moments com l'actual, que sempre et queda el dubte de dir, bueno, i ara què faria l'Ernest Lluch? Ara què diria? Perquè és una persona que sempre sorprenia, no era d'aquelles persones rectes en el sentit de lineal, sinó una persona amb una gran capacitat d'anàlisi i de percepció i sempre original, diguem-ne mai mediocre, i això és important. I per tant, poc o molt aquest és un acte d'homenatge i és una beca d'homenatge a Ernest Lluch que en moments com aquest probablement el notem més a faltar fins i tot que en altres moments. Bé, sí que voldria destacar que aquesta és una beca que en tots els sentits s'ha de considerar modèlica, i ho dic perquè no només té una continuïtat garantida, ara bianual, sinó que també garanteix la publicació de les recerques. I això crec que en un moment com l'actual, que és un moment d'enorme crisi i de grans dificultats, fa que aquesta beca resulti particularment atractiva. Només que seguiu la nòmina dels guanyadors de la beca en els últims anys i de les obres que han sortit publicades com a resultat de la beca, veureu que la categoria, el nivell és realment alt, i aquest nivell també es repeteix ara, com ens comentaran tot seguit, amb el llibre d'Ivan Armenteros que es presentarà. L'Ivan, no sé què tal se li dona l'element, diguem-ne, forestal, però queda clar que això de fer fills i llibres és una cosa que la coneix i l'aplica i se'l felicita en el doble sentit. Bé, jo no m'extenc més, només voldria recordar que hi ha una perspectiva immediata que a l'Ernest Lluch li hagués agradat molt de viure, que és la del 2014 en tant que tercer centenari del 1714, i que tota la seva obra, sobretot l'obra de maduresa dels últims anys, l'Alternativa Catalana i altres llibres, van en la línia de donar la importància que pertoca a aquella generació del 1700, 1705, 1714, en gran part va marxar a l'exili, i jo crec que espero que, bé, des del Museu d'Història de Catalunya tenim moltes ganes de fer coses, però estic segur que també des de la Fundació Ernest Lluch aquest serà un element important a valorar, perquè crec que hem d'aprofitar aquestes commemoracions no només des del punt de vista de l'espectacle o la parafernàlia, sinó també des del punt de vista de la recerca per fer avançar el nostre coneixement sobre aquest període. Jo no m'allargo més i dono tot seguit la paraula al senyor Ferriol Sòria, que és el director de la Fundació Ernest Lluch, que conduirà l'acte. Molt bé, doncs